Coronavirus, aquesta crisi ens està posant a prova a tots i passen coses com, per exemple, no només que tinguem els companys periodistes fora, sinó també la presentadora fora, i passen coses com quan fem aquests dúplex, que són aquestes connexions, generalment el convidat, quan l'entrevistem, és qui està fora i la periodista és qui està al plató. Però, com dèiem, el coronavirus ens està canviant la perspectiva de la vida, ens està posant el món del revés i avui el primer convidat del Fax és qui està al plató. I la periodista que l'entrevista és la persona que és a fora. Saludem el doctor Bonaventura Clotet. Bona nit, doctor, des de la distància. Com està? Bona nit, bona nit. Bé, bé, molt bé. Tu, com estàs? Bé? Doncs no em queixo. No em queixo, doctor, perquè la veritat és que la situació, i ara en parlarem, està sent molt complicada. Per tant, a base de força i d'ànims, intentem tirar-ho endavant i fem aquest programa precisament per intentar resoldre molts dels dubtes que ara segurament a la gent estan angoixant-los, no? Doctor Clotet, aquesta nit l'hem sentit al TN. Deia vostè que signa un informe amb 70 experts dient clarament que si no es confina tota la població, el dimecres el sistema sanitari es col·lapsarà. Què vol dir amb això, doctor Clotet? Bé, aquestes són unes estimacions que amb una modelació matemàtica s'han fet. Models matemàtics els ha fet l'Oriol Mitjà, que és epidemiòleg, i ell calcula amb la col·laboració que té amb l'Escola de Londres d'Epidemiologia que hi ha altres centres, tots col·laboren coordinadament i aleshores fan aquests càlculs en els que preveuen que hi haurà un pic molt gran si no es fa una restricció completa de la mobilitat, que implicarà que hi haurà molts més contagis i se saturarà el sistema de les unitats de cures intensives, que tenen aproximadament, no em puc equivocar amb els números en quant als llits, però 600 en tota Catalunya i, per tant, poden haver-hi doncs, molts més malalts i això faria que el sistema sanitari doncs, entrés en una situació molt greu i, per tant, hauríem d'intentar aconseguir aturar aquest creixement. I per això cal una restricció completa de la mobilitat. Per tant, doctor, som a temps? Quan vostè demana una restricció completa total de la població, si comencéssim ara, això vol dir que dimecres seríem a temps de que no es col·lapsés el sistema sanitari? Bé, el que és segur és que si no ho comencem, hi arribarem segur. I si ho comencem, també és ben evident que reduirem significativament aquesta corba de creixement. Si s'assolirà l'èxit de que no es col·lapsarà i no se saturarà per complet, tant de bo. La veritat és que també tots els hospitals estan fent grans esforços per crear noves àrees d'hospitalització dintre del mateix hospital que reconverteixen en unitats de cures intensives. I d'aquesta manera, i si tenim la incorporació de més respiradors que podem aconseguir per poder tenir cura de les persones que han d'estar en aquestes àrees d'intensius, potser podríem no acabar en el col·lapse complet, però el que està clar és que estarem molt a prop, si no, i que ja s'hauria d'haver començat faria dies, i és millor avui i no posposar-ho a demà ni demà passat. Clarament. Fa una estona hem conegut l'actualització de les xifres que ens està deixant aquesta pandèmia. La cosa va canviant d'hora en hora. A Catalunya hem conegut 501 positius avui, 69 morts. Les xifres a Espanya són esfereïdores, també més de 25.000 infectats, 1.300 morts, un 25% més que ahir. A dia d'avui, doctor, hi ha lloc per l'optimisme, per veure la llum allò al final del túnel? Bé, el que està clar és que venen un parell de setmanes, jo diria que molt, molt dures, en molts casos, molta més gent morirà, perquè tot i que el percentatge de mortalitat doncs, pot ser baix, i pot ser el 2-3%, però quan el número és molt gran de persones infectades, aquest percentatge doncs, representa una quantitat molt significativa. I per tant, doncs, venen moments molt dolents. Jo crec que sí que hi ha optimisme, o hi ha d'haver-hi perquè hi ha molts dissenys d'estudis en marxa que poden donar fruit molt de pressa i això permetrà incorporar el coneixement en el maneig de les persones. Aquesta pandèmia no s'acabarà ni d'aquí dos ni d'aquí tres setmanes, continuarà i per tant aquesta incorporació d'aquest coneixement permetrà
contenir i millorar millor i millorar molt més l'evolució de la malaltia. Parlem-ne, doncs. Vostè, precisament, juntament amb el doctor Mitjà, estan impulsant un estudi pioner per frenar el coronavirus. Expliqui'ns en què consisteix aquest assaig i en quin punt es troba aquest estudi ara mateix. Bé, aquest assaig el que vol demostrar és el concepte de tastar i tractar d'immediat. Això ho hem incorporat d'altres malalties, com pot ser la mateixa sida, que era una malaltia que al principi es començava el tractament tardanament, fins que es va veure que era molt millor començar-lo precoçment, perquè això tenia molts avantatges respecte a moltes complicacions. Per tant, en el camp del coronavirus, hem de saber que és una malaltia que el pic d'excreció de virus per a la persona infectada és durant els primers 5 dies que té clínica, o sigui, que té manifestacions, tos, febre, mal de cap, i que això, a més, pot també excretar-se el virus, eliminar-se, uns dies abans, 2-3 dies abans de que apareixi aquesta clínica. I, de fet, molts contagis passen en aquest període, diguem, asimptomàtic. Bé, dit això, com que nosaltres sabem que el pic màxim és als 5 dies, si comencem un tractament d'immediat en aquest primer període, podem estar reduint molt aquesta quantitat d'excreció de virus, aquesta càrrega viral en les secrecions, i, per tant, reduirem molt el nombre de persones que es podran infectar dels que hagin tingut contacte amb aquest individu infectat. A la vegada, volem també demostrar que en aquests contactes administrar un fàrmac pot prevenir que s'infectin, que seria el que representa la teràpia preexposició, tornant a fer un símil del que fa molts anys que ens dediquem, que és a la sida, que hi ha un fàrmac que prevé que una persona s'infecti si el pren regularment, doncs en aquest cas podria ser que hi hagués un fàrmac que demostréssim que prevé la infecció en els que han estat en contacte o exposats en aquest virus. Per tant, anem també al que ara mateix molta gent es deu estar preguntant, doctor, i és quines seran les primeres persones a poder-se beneficiar d'aquest assaig clínic del qual vostè ens està parlant. Persones que estan lleus, persones que estan greus, personal sanitari? No, se'n beneficiarà tothom, i el que ha de quedar clar és que és un estudi que el que pretén és demostrar que cal començar el tractament molt precoçment i que el que hem d'anar definint és quins són els millors fàrmacs. Sembla que hi ha un potencial fàrmac que es feia servir per la malària, la hidroxicloroquina, que pot tenir utilitat, almenys a nivell in vitro n'hi ha. Hi ha algun estudi que ha demostrat que, combinada amb altres fàrmacs, també accelerava la curació i la reducció de l'eliminació del virus, el reduïa significativament, però això, en aquests moments, necessitem que es pugui confirmar amb estudis més consistents i més amplis, i és el que pretenem en aquest estudi, de confirmar que aquest tractament precoç va molt bé perquè accelera la curació del malalt. I, per tant, se'n beneficiaria a tothom que s'identifiqués que s'ha infectat. Òbviament, s'ha d'intentar aconseguir fer proves test de PCR diagnòstica a tothom que pugui tenir un risc de patir-la i no restringir-ho a símptomes, perquè aleshores no podrien fer aquest tractament precoç. I, per tant, de nou, això serviria per tota la societat. Això ha de funcionar, s'ha de demostrar. Creiem que sí. Digui. No. El que és important també és que estem en una situació d'emergència sanitària increïble, és una epidèmia molt greu i que a més té una mortalitat considerable, tot i que és percentualment baixa, però quantitativament significativa per al gran nombre de gent que està patint la malaltia. I aleshores, doncs, hem de pensar que en aquesta situació d'emergència anem incorporant coneixement molt ràpidament. Nosaltres, en el laboratori que dirigeixo de l'IRSICaixa, doncs, estem treballant amb altres centres, com és el de supercomputació i el CRESA, d'experimentació amb animals per tot el tema coronavirus, i el que estem fent és, doncs, aportar coneixement molt ràpidament, primer in vitro, o sigui, a nivell de tastar diferents fàrmacs enfront del virus que ens està afectant en aquests moments a Catalunya, i d'això generarem en una o dues setmanes uns resultats que permetran modificar, si cal,
l'esquema de tractament que puguem anar provant per a aquest concepte de que cal tractar precoçment i evitar així la difusió de la malaltia. Però això ho sabrem perquè podrem medir la quantitat de virus quan tractem i veure si l'estem accelerant la caiguda d'aquesta quantitat més enllà dels 5-6 dies que és el pic que té el virus. O sigui, si nosaltres aconseguim que en aquest pic no sigui tan pic, sinó que caigui molt, doncs estarem fent ja una acció important i això ja es pot traslladar a unes recomanacions a tota la societat. Per tant, entenc que vostè és molt partidari de que es puguin fer proves no només a les persones que estiguin ara mostrant símptomes greus, sinó que tothom hauria de poder fer-se aquests PCRs que vostès diuen, aquests tests, aquests frotis, i mirar si aquesta persona està infectada o no i, per tant, actuar com abans millor. No, això segur. O sigui, en un món ideal, tothom que hagués tingut accés, tothom que hagués estat en contacte amb una persona que s'ha infectat i seguint tots els circuits d'aquella persona, aquells contactes, si es poguessin tastar tots, es podrien diagnosticar molt precoçment i tractar. I aquest seria el missatge de del nostre estudi que lidera com a investigador principal l'Oriol Mitjà. Doctor, vostè que el coneixem sobretot per la seva tasca incansable en la lluita contra la sida, combatre un virus com el VIH i un com el coronavirus, com aquest Covid-19, s'assembla la manera de combatre-la o no tenen res a veure una amb l'altra? No, la veritat és que m'agrada que em faci aquesta pregunta perquè he lluitat molts anys per convèncer tota la societat que ajudar la lluita contra la sida era ajudar a tota la societat. I això era perquè la sida és el virus de la immunodeficiència humana ataca directament el sistema immunitari i ens ha permès generar a tot l'equip de l'IRSI-CAIXA un gran coneixement sobre aquest trastorn del sistema immunitari i a produir vacunes que, òbviament, orientàvem cap a la sida i la seguim desenvolupant, però que a la plataforma de vacunes que tenim patentada, l'equip del Julià Blanco i el Jorge Carrillo, doncs són una plataforma molt potent que permet ser emprada en àrees com el càncer o en àrees com altres malalties víriques, com pot ser en aquest cas el coronavirus, i el que perseguim és una cosa molt interessant des de la col·laboració amb el Centre de Supercomputació de Barcelona, amb l'Alfonso València i el Víctor Guallar, i després, com he dit abans, amb el Centre CRESA, que està el Quim Segalés i la Júlia Vergara, que tots dos tenen molta expertesa en el camp del coronavirus, i el que fem amb el supercomputador és intentar dissenyar una vacuna que permetrà fer front als coronavirus que facin servir el mateix sistema d'entrada que el fa servir el SARS, que va aparèixer el 2002, i el SARS-2, que ha aparegut el 2019. Tot això passa perquè amb la computació tu pots predir quines altres àrees caldrà bloquejar, a part de les que bloqueja ja la vacuna que s'està desenvolupant, que l'adreça en contra una proteïna, que és la proteïna S, és igual, el virus té moltes punxes al voltant, per això se li diu coronavirus, i aquestes punxes és la proteïna S. I aleshores el que fa tothom és fer d'aquesta proteïna S, buscar el lloc d'aquesta proteïna, que es combina amb la porta d'entrada de les cèl·lules, que infecta. I això és una petita zona, però podria ser que altres zones d'aquesta proteïna també estiguessin sent importants per poder entrar en aquesta cèl·lula i que un altre virus que emergés evolucionés, mutés i tingués aquesta altra part com a predominant per entrar dintre les cèl·lules. O si tu només fas una vacuna contra la part exclusiva del virus actual d'aquesta àrea de la proteïna S, però no mires les altres possibles, no estaràs fent una protecció contra diferents tipus de coronavirus. I el que ens ajuda a la supercomputació és a poder contemplar què és el que hem de posar a la vacuna perquè el teu cos pugui desenvolupar unes defenses que protegeixin contra tots els coronavirus, o sigui, una pan-coronavirus vacuna. Això és un dels objectius que tenim. Tenim la sort de comptar amb un ajut molt important de la farmacèutica catalana Grifols
i, òbviament, amb tot el suport de l'IRCICASA i de la Generalitat de Catalunya. I aquesta recerca, juntament amb la clínica que hem fet, està també amb el crowdfunding que s'ha iniciat de Jaume Corono, que també ajuda, perquè jo vull que s'entengui que la recerca necessita molts diners i que, a més diners, menys temps. O sigui, i per què? Perquè doncs, pots tenir més persones fent la recerca, en paral·lel fent més dissenys en models animals i tot plegat el que fa és escurçar el temps en el que arribes a tenir la vacuna o a conèixer que el tractament funciona bé i s'aplica a tothom. Sona esperançador, doctor, queda claríssim. A més diners, menys temps, així que jo em corono, és aquesta campanya de crowdfunding que vostè ara citava. Quants diners porten recaptats i quants serien necessaris? Bé, la darrera vegada que ho he mirat anàvem per 400 i pico mil, però avui la veritat és que he estat molt centrat en feina i no he estat seguint això. Això li agraeixo molt, això és feina del meu fill i la seva companya, la Natàlia, que ells han endegat aquest projecte amb molta il·lusió. És un orgull doncs, poder tenir la família que està involucrada també en la recerca amb altres vessants i ells s'han encarregat de dinamitzar-ho i ho estan fent molt bé i està tenint molt èxit. Però, de nou, no és un problema. O sigui, a més diners, si tinguéssim 10 milions, doncs encara aniria molt més de pressa, perquè és un problema de que en recerca tu pots fer un model determinat i assajar la teva vacuna amb un model animal determinat, però si tens molts diners pots fer molts models de vacuna, molts models animals, i per tant això et permet anar molt més de pressa que el que es aniria habitualment. Si tu tens pocs diners fas un sol, diguem, projecte, però si en tens molts en fas molts i tots es donen una informació que et permet accelerar molt l'obtenció de la vacuna que realment sigui eficaç o del tractament que realment previngui la infecció o la curi. Estan rebent finançament públic? Sí, nosaltres sempre apliquem a tots les beques oficials que es presenten i rebem també doncs, des de fa més de 25 anys doncs, l'obra social de la Caixa i la Generalitat de Catalunya sostenen el que és l'IRCICASA i a partir d'aquí, ja dic, dels darrers anys, doncs, gràcies a Grifols doncs, tenim una gran possibilitat de desenvolupar la pipeline i ara en concret amb el tema del coronavirus doncs, també d'una manera molt significativa i tot plegat doncs, ens està ajudant molt, però de nou, sempre poder contractar més persones i desenvolupar més estratègies en paral·lel només fa que poder dinamitzar molt més la investigació i el que necessitem en aquests moments d'una malaltia tan greu i que a més no estarà aquí força temps entre nosaltres és poder trobar una solució per ella com sembla que recentment, per exemple, s'ha trobat amb l'èbola, que hi ha una vacuna que ha aparegut recentment. Aleshores, doncs, jo crec que les persones han d'entendre que tots els esforços podran anar en benefici de que la societat se senti més segura i més protegida. Crec que el company Jordi de Planell té també moltes preguntes a fer-li i sobretot els contagis, no, Deble? Sí, perquè abans el doctor parlava precisament de la importància de combatre aquesta capacitat de transmissió del virus, sobretot en l'estadi inicial de la malaltia, quan infecta un malalt, però aquesta mateixa setmana a Itàlia han detectat els primers casos de malalts de coronavirus que s'havien recuperat de la malaltia, però que després s'han tornat a infectar. No sé si això els preocupa, perquè d'alguna manera demostra que no aconseguim generar immunitat contra el virus. Mira, ara ho has dit. O sigui, jo penso que el que és important és que entenguem que aquesta malaltia es va generant coneixement tan de pressa i l'estem intercanviant i hi ha molt bona col·laboració a nivell internacional que es va aprenent cada dia, no? Perquè no sabem encara ben bé la resposta immunitària que protegirà, com apareix, quan dura. I tot això ho anirem coneixent en les properes setmanes. També els tests diagnòstics o quantificació de la quantitat de virus poden tenir variacions entre ells i pot semblar que una persona s'ha curat i se sap que cap als 14 dies
doncs, un cop s'ha curat, doncs, pot encara aparèixer una miqueta de, detecció de virus, de quantitats petites, que en algun moment anterior poden haver semblat que desapareixien i poden tornar a aparèixer, però que si se segueix igual ja no tornen a aparèixer, però tot aquest coneixement l'hem d'anar generant. I aleshores ara estem dient que algú s'havia curat, s'havia reinfectat, i potser és el propi virus que havia, no s'havia detectat correctament, es torna a detectar, però tampoc sabem si és un virus viable o no. Teòricament s'especula que fins i tot aquestes persones podien també actuar com a contagiadores d'altres, però jo penso que cal poder aïllar molt bé els virus de les persones, fer estudis filogenètics i saber exactament si aquella persona s'ha infectat amb una altra o exactament era el mateix que ja tenia. I, de nou, tot això es anirà generant amb el temps. Jo crec que no s'ha de crear molta alarma, perquè el que sí que és cert és que més del 80% evoluciona bé i només hi ha, doncs, un 15% que té més severa la malaltia i un 5% que és molt crític i dels quals, doncs, han d'anar a les UCIs i s'han d'intubar, però també s'estan de nou assajant nous tractaments, sobretot que puguin inhibir la inflamació que es genera per aquest virus, i això pot ajudar, si s'administra precoçment, abans de que passi aquesta evolució tan fatal de la pneumonia, potser s'evitarà arribar en aquest estadi tan avançat. Però això, que són fàrmacs que coneixem i que estem ja emprant, però hem de veure si realment això s'aconsegueix o no. I això se sabrà en poc temps. O sigui, poc temps en recerca és un mes. Entenc que per la societat esperar un mes, que serà un mes molt dur perquè hi haurà molts casos, és quelcom difícil d'acceptar i dir no, ho volem ja, però és que un mes és per nosaltres una velocitat supersònica de generació de resultats i per tant creiem que ho aconseguirem, però no podem abans. Clar, diu que es van aprenent coses dia a dia, però també hi ha dades que criden l'atenció. Per exemple, com s'explica que a Alemanya, que tenen una xifra d'infectats de més de 20.000 persones, per tant, no tan lluny de la d'Espanya, només hi hagi una vuitantena de morts i, en canvi, a Espanya, amb 25.000 infectats, hi haguem superat els 1.300. A què es deu aquesta diferència entre dos països que no estan tan allunyats, en realitat? Home, se m'acut una broma fàcil de la cervesa, igual protegeix, però bueno, no. Anem serios, que és sèria la cosa. Jo crec que, sens dubte, Alemanya pot haver tastat a molta més gent, poden tenir un sistema més rigorós d'aïllament, poden estar emprant uns tractaments de prevenció, molts d'ells que no s'han generalitzat tant en altres llocs. S'ha d'analitzar tot plegat, o sigui, des de quins són els fàrmacs que ells estan utilitzant, perquè ells no tenen aquesta evolució tan fatal. El Muñoz, de nou, ja dic, ells fan més aquesta idea del test and treat, o sigui, de testar i, per tant, tractar amb fàrmacs que aquí s'han començat a donar en etapes molt evolucionades. O sigui, hi ha una cosa que no ha fallat mai en cap malaltia, ni en el càncer, ni en les infeccioses, ni en lloc. No s'ha d'esperar al final. I aquí ha passat el mateix que va passar a la sida, de nou. O sigui, la sida començàvem a tractar-la quan estava la immunitat molt, molt, molt malament. I anaven no gaire bé, i fins que van arribar a tractaments potents i fins que es va començar al principi. I aquí igual, les persones sense, amb pocs símptomes o que estaven bé i tenien febre, cap a casa, i ja veurem. No, és que veurem, segur, en les properes setmanes, que se sabrà que el que és bo és tractar tothom del principi, i per tant, i tractar-ho amb diferents estratègies, ja no de les que estem provant, d'altres que apareixeran en aquests dies, però que permetran frenar aquesta progressió, perquè arriba un moment que el virus desencadena unes reaccions inflamatòries amb una tormenta de citoquines, que es diu, que fa molta inflamació, molt distrés respiratori, i allò ja costa molt de revertir. Si això evitem que arribi a aquest punt, actuant de diferent manera, podríem estar aconseguint frenar, i potser a Alemanya han emprat els fàrmacs, que aquí s'empren massa avançadament, més precoçment, i han aconseguit frenar-ho. M'agradaria conèixer-ho amb més detall, perquè és interessant, de nou. Precisament, deixem que li pregunti per aquestes persones a les quals ara feia referència, que són gent amb símptomes de la malaltia del coronavirus, però que estan a casa confinades perquè no s'han pogut fer el test i, per tant, no saben si el tenen o no. Elles, en el seu dia a dia, com han d'actuar, especialment si estan amb altra gent i, per tant, tenen por d'infectar, doncs, la seva parella o els seus fills?
Bé, el que està clar és que s'ha de fer un aïllament complet, important, i s'ha de tenir, d'alguna manera, formació. Se'ls ha d'explicar a aquestes persones com es fa un aïllament complet a casa, perquè és molt senzill entrar en contacte amb estris que s'han tocat i que poden estar contaminats, o en roba, o les sabates mateix, etc. Aleshores, idealment, si hi ha algú que està entrat en contacte i té símptomes i no s'ha fet la prova, de nou, idealment se li hauria de fer la prova, però si no es pot fer la prova, s'ha d'intentar que aquesta persona s'aïlli completament i en un lloc on no entri en contacte amb els altres i que esperi 14 dies. Si al cap de 14 dies, si té símptomes, probablement al cap de 14 dies es trobarà bé cap al final d'aquests 14 dies i poden ser 2-3 setmanes en total, però millorarà i ha de millorar. Si va empitjorant, haurà d'anar a l'hospital. Però ara per ara, el que és bo és que amb poca simptomatologia es quedi a casa i en la mesura que generem aquest coneixement i aquests resultats de fàrmacs, se li puguin proporcionar i això, en els nous casos, freni la progressió. I, per tant, freni el contagi, perquè estarà reduint l'eliminació del virus. I aquesta situació de confinament general decretada pel govern espanyol, quant temps creu que s'haurà d'allargar per poder combatre l'epidèmia? Abans vostè deia que aquesta pandèmia no s'acabarà ni d'aquí a 2 setmanes ni d'aquí a 3. Quant temps ens fa falta? Bé, la veritat és que això és una resposta que jo crec que és més per als epidemiòlegs que fan les seves modelacions i que depèn molt de si són capaços d'aquesta restricció de la mobilitat d'una manera completa, que sembla que no, i que, per tant, no acabarem mai d'aconseguir el lockdown, el tancament complet de tot, i que ens aïlli. La societat, les persones, semblen ja conscienciades, no veus a ningú pel carrer, veus a tothom que es tanca, però cal molt més, perquè sempre hi ha irresponsables que poden estar ocasionant brots o que en aquell col·lectiu determinat o en aquella zona determinada, allà torni a brollar la malaltia de nou, no? Aleshores, jo crec que hem d'esperar encara 2 o 3 setmanes de pic i penso que tinc l'esperança que hi haurà un començament de brots verds que indicaran que la taxa aquesta, la R famosa, la taxa de contagiositat, que cada persona és el factor que diu el número de persones que tu infectaràs en funció dels teus possibles contactes, pugui reduir-se en les properes 2-3 setmanes. Ho veurem. Això serà el millor indicador. Si això ens ho van dient els epidemiòlegs, i en aquest cas l'Oriol Mitjà és molt expert, i si ens ho va deixant conèixer a poc, podrem anar tenint una mica de més sensació de que s'està controlant, com esperem, la malaltia. Tornem a casa de la Cris. I precisament, doctor, ara que parla vostè del doctor Oriol Mitjà, un dels investigadors del seu equip, com dèiem, no? Vostè deia, un expert. Aquests dies de crisi estem sentint molt l'Oriol Mitjà fent declaracions, anant a programes explicant com a epidemiòleg i expert precisament en totes aquestes qüestions, com ho veu ell i què s'hauria hagut de fer. I, per exemple, aquesta setmana sentíem a l'Oriol Mitjà dir que hauria de dimitir Fernando Simón i tot l'equip del Comitè d'Emergència Espanyol. Què en pensa? Perquè ha rebut forces crítiques al respecte. Bé, jo el que puc dir, i a més ho dic amb total convicció, és que l'Oriol Mitjà és una persona molt intel·ligent, és un molt bon epidemiòleg i metge i que coneix molt tot aquest territori de l'epidemiologia i com s'han de manegar les epidèmies. Ell és una persona que, com és coneguda, està a punt d'erradicar el pian, una malaltia a Papua Nova Guinea, i que, per tant, té tot el coneixement que li permet dir i afirmar qui és que ho està fent bé i qui no. De totes maneres, jo crec que el que hem d'intentar és, a part de dir que no s'ha fet bé, és a partir d'un moment poder-ho fer bé, perquè ja arribarem a pensar si cal o no assumir responsabilitats. Ara el que hem d'assumir és la necessitat estricta de poder fer els canvis que tothom sembla que té clars, però que avui no hem sentit de part del govern, perquè potser implícitament creuen que ja s'estan aplicant
i no cal anomenar-ho doncs, restricció completa de la mobilitat i la segueixen deixant amb aquesta parcialitat que sembla que no és el més adequat, d'acord amb el que diuen els epidemiòlegs. Però jo crec que ara hem d'intentar, d'alguna manera, treure totes aquestes ficcions personals. No? Jo penso que l'Oriol no es mereix algunes de les crítiques que m'ha arribat que mereixen, que rep, no se les mereix en absolut. Torno a dir, és una persona extremadament vàlida i amb una capacitat de treball increïble, i tots hem de sumar en aquests moments i tirar endavant i aprendre un de l'altre i no tenir cap susceptibilitat del que diu aquest, no ho faig perquè és aquell, que això a vegades encara hi ha una mica de base d'aquests conflictes de personalismes i egos que hi ha que deixar a part, perquè la prioritat en aquests moments és controlar una pandèmia, i amb això estem tots dedicats en profunditat tota la setmana sense repòs. Està claríssim. Doctor, tinc dos periodistes confinats també, un a Madrid i l'altre a Sant Joan de Vilatorrada. Comencem pel Dani Besteiro, que segur que també té preguntes a fer. Endavant, Besteiro. Sí, bona nit, doctor. Muchas gracias, mucho ánimo en esos estudios en los que pues, usted está involucrado, como también otros científicos y equipos españoles y de todo el mundo. Ojalá pues muy pronto usted o cualquier otro científico pues nos aporte la vacuna o un tratamiento muy eficaz. Y además saludo y agradezco su tono moderado, muy científico y muy apartado de otros planteamientos quizás más políticos que yo creo que convienen menos a los científicos. Así que me ha gustado mucho escucharle. Con la fama y la reputación que le precede como virólogo y estudioso de asuntos como el VIH, querría preguntarle por este virus y la posibilidad de la estacionalidad. Es decir, ¿es posible que este virus haya llegado para quedarse, que se quede con nosotros mucho tiempo o que pueda volver cada invierno, incluso que mute o pueda variar su virulencia? ¿Cree usted que esto es posible? Y después, si me lo permite, una duda quizás más menos científica, pero que usted seguro que tiene la respuesta. Desde las autoridades se dice que no es necesario que las personas sanas lleven mascarilla para protegerse del virus. Sabemos además que hay una escasez enorme y que las necesitan sobre todo el personal sanitario. Pero ayer el responsable chino, cuando llegó a Italia y vio que no las llevaban, le llamó la atención que personas sanas no llevaran mascarillas para pues ir a la farmacia o ir a hacer la compra. ¿Usted cree que sería necesario o que está recomendado una medida así o no? Gracias. No, gracias por sus preguntas. Vamos a la primera parte, si el virus ha llegado para quedarse o no. Yo creo que desafortunadamente sí. Esto ya ha pasado con el SARS que apareció en el 2002. El MERS también puede hacer algún brote en todo el tema de Asia. Y entonces son virus que, además, a pesar de que este virus del COVID, causante, o sea, el COVID-19, no muta tanto como el virus del SIDA, muta y se recombina y probablemente tendrá nuevas versiones a lo largo de lo que se va transmitiendo a través de todo el mundo, ¿no? O sea, seguro que cuando podamos analizar las cepas de virus de China con las de París, de Barcelona y de Estados Unidos, pues veremos que puede haber algún cambio y que esto quizás condiciona una distinta respuesta tanto a las vacunas como a los tratamientos, y por eso queremos nosotros y estamos desarrollando este modelo de vacuna que pueda servir para todas las posibles variantes. El virus estará, queda por ver si lo que dicen los epidemiólogos en base a la sensibilidad al calor, etcétera, va a permitir que en verano, espero que venga el calor, no sabemos seguro si esto va a contar o no, pero nos lo han dicho y todos queremos que venga mucho calor, a ver si conseguimos también una ayudita externa a controlar más fácilmente la presencia del virus en nuestro medio, ¿no? Pero sin duda yo creo que tenemos COVID-19 y espero que nos salga el 20 y el 21 para un cierto tiempo, aunque apacigüe o aunque disminuya, se reduzca
el número de infecciones. Respecto a las mascarillas, yo es que me entiendo que uno cuando viaja a China, durante muchos años he estado dando un curso de virología allá una vez al año y todo el mundo va con mascarilla porque son muchos y solo uno que se una persona infectada lo disemina rápidamente. Es de sentido común que en poblaciones muy densas habría que ir con mascarilla. Y aquí, aunque no tenemos esta densidad de población tan elevada como tienen ellos en sus ciudades, yo creo que en este contexto actual todo el mundo debería ir con mascarilla, pero deberían ser mascarillas que protegieran, porque hay algunas que no filtran suficientemente y uno se puede contagiar a pesar de llevar la mascarilla. Sobre todo yo creo que las normas básicas de higiene y sobre todo en este contexto de lavarse muchas veces las manos, no tocarse la cara, utilizar la mascarilla y luego lo que tampoco hay que hacer es utilizar mascarillas que uno lleva y que va a un sitio de alto riesgo donde puede haber mucho contacto y a su casa la deja y si allá esta mascarilla ha estado filtrando virus, los va a dejar también al lado de la mesa en su casa, con lo cual las mascarillas se deberían renovar y cambiar con mucha frecuencia. Hemos oído al presidente del gobierno de España que decía que iba a haber una gran compra de mascarillas y que esperemos que llegue a toda la población y que esto contribuya a frenar la diseminación de la infección. Yo soy partidario de que todo el mundo las lleve, sí. ¿Qué cosa es? Sí, no. Bona nit, doctor. Bona nit. Un plaer escoltar-lo i un plaer saludar-lo. Igualment. Molt bona feina. Gràcies. Miri, tinc dues qüestions molt breus. Vostè ha insistit molt en el concepte temps, la relació entre el temps és or, i el president del govern espanyol també ha insistit molt en aquest concepte de guanyar temps, que és el que li demana la comunitat científica. La pregunta seria, estàvem advertits d'una possible pandèmia d'aquestes característiques? De fet, fins i tot a nivell mediàtic se n'havia parlat i, si em permet la frivolitat, fins i tot a través de documentals de grans cadenes de distribució audiovisuals. I vam veure aquests efectes el desembre de l'any passat a la Xina. És a dir, no ens ha agafat desprevinguts quan era pràcticament segur que això ens pogués arribar en un món i tal com ara el tenim concebut. I una segona pregunta molt més concreta i, a més, que és una mica dissol·licitat dels que anem por ahí cada dia i ens anem trobant amb gent, que és que quan es parla dels testos, de les proves, per constatar o per comprovar si la gent està infectada, si sobretot aquests primers testos que siguin més fiables i siguin més ràpids de fer en els quals s'està investigant, un dels col·lectius que tindrem prioritat per fer-se'l són els treballadors dels serveis bàsics, és a dir, reposadors de supermercats, a més els sanitaris, gent que està a les botigues, cara al públic, vaja, els que estan obligats sí o sí a anar a treballar. Moltes gràcies. Bé, jo crec que s'han de fer, com s'han parlat a la darrera pregunta, s'han de fer els tests a tots els personals sanitaris, seria bo poder tenir la determinació de, una, tant els tests serològics que ja estan, aquests tests ràpids que n'ha parlat també el president, de que es pot saber si s'ha estat o no, s'ha passat o no la malaltia, que això és bo, perquè teòricament podria ser personal protegit, i també a tots aquells de contactes possibles val molt la pena que es pugui fer la prova de la RT, de la PCR, per diagnosticar si el virus hi és i hi ha malaltia activa. El que serà més important és que en aquest estudi que lidera l'Oriol Mitjà puguem treure conclusions de la prevenció que pot atorgar l'ús d'uns fàrmacs determinats i llavors el personal sanitari i molta gent que estan en contacte el podrien prendre i seria una gran eina per bloquejar l'epidèmia. No? I l'altra, l'he deixat per la primera pel final perquè és la més compromesa. Sens dubte podíem haver-ho fet millor, segur. Això a la vida sempre ho pots fer-ho millor. Qui digui que no, menteix. El que penso que el temps passat no, ja ha passat. Estem avui i hem de donar solucions a partir d'aquest moment endavant. I per tant, intentem-ho fer molt bé a partir d'ara. Intentem sumar i no competir i no bloquejar ningú,
incorporar, sumar, no? I a partir d'aquí podrem avançar tots molt millor. I després ja farem totes les autocrítiques que calguin. Però ara per ara no cometem l'error d'aquests egos que només porten a no considerar totes les veus. Som un país on hi ha molt talent en recerca a tots els nivells i és una pena que no es tinguin en compte tots. Doctor Bonaventura Clotet, gràcies per haver volgut estar aquesta nit al Preguntes Freqüents. Gràcies per la feina que estan fent els investigadors, el personal sanitari, a tota la gent que està lluitant contra aquesta pandèmia. I espero poder saludar-lo ben aviat en persona. Bona nit. Molt bé. Moltes gràcies i que et milloris aviat. Gràcies. De moment estic bé, eh? Estic confinada, però bé, doctor. Això, no, perquè em milloris de l'estrès d'estar confinada, perquè això segur que és un estrès. Això sí. Això sí. En parlarem aquesta nit també perquè no estem preparats en absolut per viure tancats. Gràcies, doctor Bonaventura Clotet. Un plaer, com sempre. Gràcies.